وضع لافتة على واجهات بلدية أهلا باللاجئين باللغة الإنجليزية ما هي إلا إهانة. Treballem des de l'empoderament mutu i no des de l'assistencialisme ni el paternalisme. Des de la solidaritat i no des de la caritat. A les 8:45, mentre els Mossos esbotzaven la porta històrica de l'edifici, el president Puigdemont i l'alcaldessa Ada Colau inauguraven el Fòrum Internacional sobre Acollida i Integració de Persones Refugiades a la Unió Europea. Aquest mateix ajuntament que reprimeix els manters al carrer i els seus domicilis, que s'omple la boca amb el lema Barcelona, ciutat refugi, i desplega una pancarta a la plaça de l'Ajuntament. Aquest insult fa posar en evidència la postura de les institucions. Han desallotjat la llotja, però el Mujayam resisteix, per la llibertat de moviment, solidaritat i resistència entre rebels.